Una de les activitats impulsades pel Centre Cívic i el Patronat d'Esports de Valls promou l'ús dels parcs de salut entre la gent gran. És una de les 50 d'accions que s'inclouen dins el pla estratègic que promou l'Ajuntament per fomentar l'envelliment actiu. El nou pla que es vol implementar s'ha dissenyat amb la participació d'entitats i agents socials. Es desenvoluparà fins al 2025 i dibuixa 4 àmbits d'actuació i 13 línies estratègiques. La principal, combatre l'aïllament social després de detectar una bossa notable de persones grans que viuen soles. L'estudi previ del pla dibuixa Valls una població sobreenvellida, superior a la mitjana catalana. Per això, apunten des de l'Ajuntament, és necessari actuar en polítiques actives. Aquest pla vol cuidar la gent gran de la ciutat i donar-los tot aquell recolzament que necessiten i que els hi cal, no? I això no és només responsabilitat de l'Ajuntament, sinó responsabilitat de tots i totes els vallencs i vallenques.